No és una ONG, però atén a tot el món més de 5.000 hospitals, 18.000 dispensaris, 9.000 orfenats i 15.500 cases per a ancians, discapacitats o malalts de sida. Tampoc no és una empresa educativa, però a les seves escoles es formen més de 50 milions de joves i nens. No té com a finalitat l'ensenyament, ni l'art, però cap altra institució ha fet més per propagar la cultura. Se li atribueix l'origen de la universitat i del mètode científic. Gràcies a l'Església, el món té incomptables tresors artístics. De l'Església podem veure en les catedrals, els temples i les obres d'ensenyament i caritat. Això és el més important? No. No veiem el que és principal. És amagat? No. És invisible perquè és espiritual. La finalitat de l'Església Catòlica és portar les ànimes a Déu. Dit d'una altra manera, donar a conèixer Crist als homes i fer-los arribar a la seva gràcia salvadora a través de la seva paraula i dels seus sagraments. Jesús ho va deixar clar quan va enviar els apòstols. Aneu, doncs, a tots els pobles i feu-los deixebles meus, batejant-los en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, i ensenyant-los a guardar tot allò que us he manat. Els envia a anunciar l'Evangeli i els promet que no els deixarà sols. Va complir la seva promesa enviant-los l'Esperit Sant el dia de la Pentecosta. Des d'aleshores, la tercera persona de la Trinitat actua en l'Església. Aquest és el principi d'unitat i de vida. També Crist és present en la seva Església d'una manera especial en els sagraments. En l'Eucaristia se'ns entrega com a aliment amb el seu cos, la seva sang i la seva divinitat. Però potser has sentit Crist sí, però Església no. No és l'Església un invent dels capellans? Saula de Tars també pensava que era un invent humà, una cosa molt dolenta, tant que es va dedicar a perseguir-la. Però en el camí de Damasc, Crist el va increpar. Saula, Saula, per què em persegueixes? Crist s'identifica amb l'Església i fa veure a Pau que perseguir-la és perseguir-lo a ell. Llavors, Pau es va convertir al mateix temps a Crist i a l'Església i la va predicar per tot el món conegut. Crist és el cap del cos que és l'Església. Per això l'Església és santa, perquè sant és el seu cap, el seu fundador, i sant és el seu fill. Que els seus membres siguin homes pecadors no obsta per a la santedat de l'Església. Les faltes d'un catòlic, encara que sigui sacerdot o religiós, no es poden atribuir a l'Església, sinó a la condició fràgil i pecadora de l'ésser humà. Un altre error comú. L'Església són només els capellans, bisbes, frares i monges. No. És molt més. És el cos místic de Crist, el regne de Déu a la terra. Hi pertanyen tots els batejats, solters, casats, laics o consagrats. I no només els vius, sinó també els que són al cel i al purgatori. Quan va fundar Crist l'Església? Quan va escollir Pere i li va dir: tu ets Pere, i sobre aquesta pedra edificaré la meva Església. Ell va ser el primer papa. Entre Jesús i l'Església Catòlica actual hi ha una continuïtat inseparable. Per això, no és possible trobar plenament Jesús i rebutjar l'Església. Crist hi va dipositar els mitjans per santificar-nos i salvar-nos.
Hi ha una església o diverses esglésies? Per què és atacada l'Església Catòlica? És tan rica com alguns diuen? La podran eliminar els seus enemics? Trobaràs les respostes en aquesta unitat. Et descobrirà veritats que molta gent ignora.